Així, atacats, no a la zona X de Barcelona, sinó al mig del cor d'Iraq, en ple atac de soldats normals, vull dir nord-americans, estem a punt de veure com un part de les forces aliades va comprovar si és cert que existeixen armes de destrucció massiva. Vale. A pensió completa. Els ha informat Pepa Luisa des de la TVAMNI, Televisió Comunicadora de Màlaga. Sembla que no es pot oblidar.